Avui he vengut fins al Passeig Mallorca de Ciutat perquè vull presentar-vos una gran dona, Naina, Naina Ferrando. D'entrada, aquest nom potser no vos diu res, però és la mare d'un metge que va durar 3 mesos en política, d'un jutge, d'un exconseller i exdirector de la policia i la Guàrdia Civil, i des de fa un parell d'anys també és la mare d'en Ben, l'autèntic rei d'aquesta casa. Naina és la matriarca de la família Mesquida i m'ha organitzat una reunió perquè pugui entrevistar-los tots plegats per primera vegada. Tot un luxe. Quadrar les agendes ha duit feina, però ja m'estan esperant. Tot ja és a punt per poder passar plegats una bona estona en companyia. Hola, com estàs? La reina. Com estàs? Molt, molt contenta que hagi vengut. Qui és aquest? Això és el meu fill predilecte. És el millor. Dormir tot, ja som. És la primera vegada que estic en companyia de tota una família. De tota una família. De tota. La més propera. Sí. Perquè la família és més ampla. Però vull dir, des nostre... Tres fills i la mare. Te pensaves que arribarien tan a lluny, el teu tres fills? No, no ho sabia. No m'ho imaginava. Metge sí, perquè volia ser metge. En Tomeu no, Tomeu no, i era igual. I en Joan se'n va anar a Madrid i tampoc no sabia com prendia. Jo tenia 10 anys i me'n volia anar al seminari. Això sí. Mon pare no va voler al seminari, va dir estudiar, batxiller, i després ja t'aniràs anar al seminari. I la meva padrina era molt beata i va llevar-se de l'home temporada. Sí, això és vera. I te'n volies anar al seminari? Perquè tenia un amic que se n'anava al seminari i ell era molt amic d'aquest nen i volia anar al seminari. I l'home... Vos imagineu? Capellà. En un seminari i després capellà, vos ho imaginau en això? He estat el pájaro espino. Uibes, roset... Perdona. Que he revolucionat el gallinet. De política no ho xerrem molt a la taula, a l'hora de dinar, a l'hora de sopar... Parlant-ne, sí. Jo recordo més així una mica de discussió en el sopar anual que fèiem a Porreres. Allà sí que hi havia... No, nosaltres no. Tota la família, cosins, tio... Allà sí que hi havia una mica de tensió. Bueno, encara hi ha reminiscències del passat i ma mare diu que hi ha. Sí, home, perquè som família i que no som família, però val més deixar-ho bé, perquè... En aquesta taula hi falta el pare, un pare que també ha deixat una empremta molt important a la família i en el poble... No? Perquè en un funeral hi havia més gent que habitants en un poble, no? Jo en Miguel, s'escolta, me va dir que en els 4.000 se va aturar de comptar. Me va dir, Miguel, jo a les 4.000 me paré de comptar. Deixaven passar la gent, no m'ho volien deixar passar a mi. No, ara aturar no puede pasar. Això és un hijo del finado. Jo em descredi. La imatge que recorda petit era dinant o sopant, telefonava a qualcú, don Joan, que tenia un problema, problemes de lo més raro, a vegades una persona, sa sogra s'havia mort, estava a son dureta, volien treure, els deien que en 3 dies, ell deixava el menjar, agafava llistint de telèfonos, quan n'hi havia, i se dedicava a telefonar a gent, i se podia tirar hores tratant d'arreglar el problema d'una persona, no? I clar, aquest fet de ser una persona molt servicial, que li agradava molt ajudar, doncs va fer que, el dia que se va morir, moltíssima gent va voler estar de mort, no? Me'n vaig cercar una cosa per na Neus i no té res, pobreta, na Neus. Està bé. No tenen tassa, oi, és una tassa diferent. Joan, com estàs? Com anem? T'agrada mirar l'horitzó? Bueno, aquesta vista és un privilegi. El primer que un pensa quan veus la catedral és aquesta unió entre terra, mà i espiritualitat. L'únic dels 3 germans que va néixer a Felanitx.
Sí, això és una cosa que, bueno, jo duc amb molt d'orgull, no perquè tingui res en contra de Porreres, que de fet vaig fer el pregó de les festes de Porreres, i el regidor que me va encarregar fer el pregó de les festes de Porreres, per convèncer-me, me va dir, no te pots negar, tu ets de Porreres, si haguessis nascut a Felanitx, entendria que me diguessis que no. De petit era molt responsable i molt petit ja les inquietuds polítiques varen néixer pràcticament en tu. Sí, jo record que devia tenir 14 anys i ja vaig començar a veure una ideologia política molt, molt preocupada en la justícia social, en la igualtat, en la llibertat. Me'n record que me'n varen fer arribar una espècie de fulletons petits i amb un altre amic que no record qui era, me'n varen dedicar amb una saneta, que era lo típic d'aquestes penjades que feia molt progre en aquella època, propaganda, fins que va un guàrdia civil, un policia local, me'n va dir... Vosaltres no teniu permís per repartir això, nosaltres no teniu permís, quin permís necessitem. Mos heu d'acompanyar la sala era l'Ajuntament. I quan vàrem arribar allà, el policia va telefonar a Esbatla, que era molt amic de mon pare, i me va fer posar jo en el telèfon i me va dir, bueno, i deixa de repartir tonteries, me va dir, no? Me vaig quedar un poc sorprès, no? I, evidentment, quan vàrem sortir de l'Ajuntament, mos vàrem dedicar a seguir posant publicitat i repartint octavetes. I a tot això, la padrina pregava perquè posessis seny. Bueno, la meva padrina, que era una persona andalusa, de Càdiz, molt de dretes, tenien a la seva sala d'estar tenia dos retratos quasi tamany natural, un d'en Franco i un de José Antonio. Era una persona molt beata, anava a pintura tres misses cada dia, la de les 6 des de matí no la se perdia mai, i jo crec que li varen contar un dia d'haver 30 medalles de verges, i, per tant, era una persona molt... I ella sempre de... Jo res, perquè ella xerrava tres paraules en mallorquí, dos en castellà, jo res, tres pare nostros i dos ave marías perquè se te posis cap clar. Però no se te va posar clar. No. A veure, vares estudiar a Madrid, dues carreres pràcticament a la vegada, Ciències Polítiques i Dret, i és cert això que hi va haver més d'una vintena de matrícules. Sí, bueno, jo vaig ser molt estudiós, però per un motiu. Jo quan... Primer vaig veure que mon pare feia un gran esforç. Mon pare era director d'una sucursal bancària, amb un sou molt reduït, i ell va fer un gran esforç perquè jo pogués estudiar a Madrid. Me vaig sentir com a molt observat en els resultats, i vaig prendre la decisió d'estudiar, i d'estudiar molt, també sense renunciar pues, a el que fa una persona de 20 anys, no? I me vaig proposar com a objectiu pues, fer les dues carreres amb un temps pues, molt limitat, no? Que per jo va ser una de les majors satisfaccions que me n'he duit en la vida quan vaig anar a mirar la darrera nota de la segona carrera i que ja havia acabat. És a dir, no he sentit aquest moment ni quan me varen proposar dirigir la Guàrdia Civil, ni la Policia, ni la Secretaria d'Estat de Turisme, ni la Conselleria d'Hisenda, no? He sentit altres coses, però no la satisfacció brutal d'aconseguir una cosa que tu pensaves des del principi, que t'ha duit anys de feina, que era impossible d'aconseguir. Recordes com estudiaves a Madrid, que te mataves, però als estius crec que recompensaves per fer la nit. Sí, no, jo... Un pop pensava que se li posava cara de llibre i no. Jo he tingut molt d'amics, he disfrutat molt, he rigut molt, jo la meva joventut la record, des de setembre fins a juny, pues, en vacacions molt curtes de Nadal, de Pasco, moltes menys perquè me dedicava a estudiar, i després, quan acabava dia 20 o 25 de juny, o a principis de juny, m'olvidava de tot fins a l'octubre i m'ho passava molt bé. Dins la política has ocupat molt de càrrec, molt importants, director, com deies, de la Policia i de la Guàrdia Civil, conseller d'Hisenda, d'aquí del govern, secretari d'Estat. Creus que és una etapa passada o que en qualsevol moment Joan Mesquida podria tornar a la primera línia? Bueno, jo vaig estar ara fa uns dies sopant amb el president Zapatero i dos
ministres que varen ser amb ell, no? I vàrem arribar a la conclusió de que l'únic que tornaria a la política era jo. I sapiguent pues, que hi ha hagut moments difícils i tal, però jo, el que és la mala, el mal cos que te deixa la política amb molta de gent, de traïcions, de l'elo brut, de que la gent t'insulta pues, que res, o avui en dia està molt desprestigiat, això no ho he viscut. És a dir, jo he viscut tot el contrari. Jo, molta de gent que me saluda pues, que res, que me parla bé de les coses, molt me diuen que me troben a faltar determinats puestos, i jo me quedo amb això. Però clar, per què hem de parlar de futur, de si tornaries o no tornaries, perquè no ets? És a dir, perquè a vegades, perquè vindes de fora, veus partits polítics a vegades com a unes lluites internes que fan que a vegades el potencial de determinades persones no hi és i no se sap molt bé per què. Per què el teu partit no t'aprofita? Jo això els hi han de demanar a ells. Per què? Pues perquè jo estic disponible. No? Diuen que quan eres conseller duies tot molt preparat, que ho controlaves molt, que com és el teu cap que te permet treure matrícules quan t'ho proposes i també tenir que control de la feina que fas. Jo me'n recordo que en Rubalcaba, quan me va oferir dirigir la Guàrdia Civil, me va dir una expressió, te quiero operativo echando hostias, me'n recordo que me va dir. I vaig dir, no te preocupis. És a dir, llegir més papers que ningú, fer més hores que ningú, reflexionar... Quan tu profundises dins un tema, és molt difícil que no arribis a trobar solucions creatives, imaginatives, i això és l'únic secret. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de director general de la Guardia Civil con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Com a director de la policia i de la Guàrdia Civil, controlava 140.000 agents. Aquella època, una època en què ETA matava, com la recordes, vista des de la distància? Jo, aquella època la record, sobretot en el que va ser reforç de la col·laboració amb França. Aquesta és la part important d'aquells anys de feina, però també hi ha la part domèstica, aquell Joan Mesquida que no podia donar una passa sense el control, les mesures de seguretat eren extremes i era una vida aferrada a un mòbil i qualsevol passa que donaves l'havies de... amb escortes just de vora tu, no? Com vares viure així? No passaven més de 10 minuts que un dels dos mòbils que tenia no sonàs per contar-me que havia passat tal cosa o tal altra, no? Tu ara imagina't que vas a sopar en el teu home i en els 10 minuts d'estar a un restaurant sona el telèfon, evidentment t'has de sortir més que res, perquè la gent que està en el costat no pot sentir el que tu dius i te passes mitja hora de fora, no? I la persona que està amb tu se passa mitja hora asseguda a una taula. No pot anar a veure una obra de teatre perquè saps que hauràs de sortir cada 10 minuts, no? No tenir vacacions, planificar vacacions, com record que vaig planificar amb el meu fill d'anar per la zona de Haka a fer rafting i tal, i en el tercer dia va haver un atemptat i el meu fill se'n va envadenar cap a Palma amb una escolta i jo me'n vaig envadenar. És a dir, el que passa és que això no ho veus, quan tu ho vius, no ho veus com un sacrifici personal. Clar, perquè el sacrifici hi és, no? Totalment. I les conseqüències personals totalment, també. Totalment. I després, jo possiblement una de les coses que pensava era... Jo he assumit aquesta responsabilitat, per tant, jo he assumit el risc, però no sé gent que està al meu costat. I en aquell moment pensava en sa família, no? És a dir, jo de, hombre, si jo agafes el meu cotxe i un dia hi ha una bomba davall i mata o fer un fill meu, ells no tenen culpa de que jo hagi assumit aquesta responsabilitat. Això sí que me preocupava, no? Si te volen matar, te maten, no? Però no et pots estar pensant en això. Parlaves de França, de la importància de França, la derrota contra ETA, però França també ha reconegut la feina que vares fer perquè ha rebut de França i de mans de Sarkozy una de les condecoracions més importants del país, no? I tota aquella família que també havia patit les conseqüències del teu càrrec, aquest dia també hi era, imagina't. Sí, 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 sí. Vam anar tots amb una processó allà, tothom estava pendent si hi hauria una Carla Bruni o no hauria una Carla Bruni, això tenia més importància per mo mare. I va ser o no? No hi va ser, no? Després ja la segona cosa era mirar les sabates d'en Sarkozy, si eren sabates de tacó alt o de tacó baix. I això ho vareu aclarir o no? Vam arribar a la conclusió de que dues, perquè hi havia gent que de no, li poses una espècie de banquet per aparèixer més
més alt, no? Jo vaig arribar a la conclusió de que duen unes sabates d'aquestes que duen tacó que no sabeu, no? Parlem d'aquesta relació amb Sarkozy, amb en Fidel Castro, has tingut relació? Bueno, amb en Fidel Castro vàrem fer un sopar entranyable, que vàrem anar amb un viatge oficial amb en Francesc Antic com a president. Bueno, va ser un sopar d'aquests de Fidel Castro, començant a les 9 del vespre, i mos vàrem aixecar a les 5 des de matí. I de la 1 a les 5 va ser un monòleg on no se va deixar interrompre amb absolut. Jo estava de vora ell, a vegades li tocava el braç perquè callàs i així podia xerrar jo, i li tocava el braç i era com si toqués el braç d'un maniquí perquè seguia xerrant. No? I en Obama hi vares coincidir? O... No, per molt jo poc. Vaig anar a la Casa Blanca, en nosaltres va venir Michael Douglas, perquè mos va dir el Consell de Seguretat Nacional, podeu venir amb un parell d'amics, és a dir, que soparem junts. I li varen dir a Michael Douglas, i Michael Douglas mai havia entrat a la Casa Blanca. I jo tenia la sensació de passejar-me amb el president dels Estats Units, perquè ell ha fet pel·lícules com a president, i mos feien fotos, tota la gent de la Casa Blanca fent-se fotos amb en Michael Douglas, possiblement els impressionava més en Michael Douglas que en Obama. Tot això, a part de que t'ho ha donat els càrrecs que has ocupat, però hi ha alguna cosa més que ho tens tu, com el teu caràcter, perquè la relació que encara ara mantens, per exemple, amb el rei emèrit, amb el rei Joan Carles, hi tens relació? El rei solia despatxar de tant en quant ministres, hi havia ministres que no sabien mai amb el rei, i jo cada mes i mi me telefonava perquè li contàs com anaven els temes de terrorisme, d'immigració, i això va fer una relació pues, com a molt humana. El rei Juan Carlos és una persona tremendament propera i humana. No? De fet, quan jo me'n vaig anar, el primer que me va dir és por encima de los cargos están las personas y tú y yo somos amigos y lo continuaremos siendo. I de fet, pues, seguim xerrant, mos enviant missatges, hem dinat fa poc junts, li agrada molt la sobrassada i cada any me demana que li enviï sobrassades. I n'hi envies. D'enguany s'ha queixat de que no érem lo picants que els volia. El rei Joan Carles no té ombres per tu? Jo he viscut, i a més he viscut en primera persona, tot el servei, o gran part del servei, mentre jo era, que ha fet a l'Estat, no? I se preocupava per les empreses espanyoles que trataven d'aconseguir contractes a l'estranger. És a dir, ha estat, com dic, un gran servidor. A partir d'aquí, bueno, se produeix un canvi sociològic a la societat de que determinades coses pues, no acaben bé. I en el final, pareix com si hagués de ser recordat per l'elefant o per si va anar a caçar tal puesto o tal altre. No? Però jo crec que va saber abdicar amb elegància i bueno, també és vera que el rei actual és una persona tremendament preparada i que ha deixat la monarquia en molt bones mans. No? Toni, tu, sent-ho gran, has hagut d'obrir camí a moltes coses, no? Bueno, però no era obrir camí. Un moment, Neus. No te fa més dar una copeta de cava i un poquet de tartet i un poquet d'això i un partit per ara un cafè, eh? Ara mateix. Un momentet. Un artista de primera. Ma mare sempre se queixa de que nosaltres xerram poc. Que som poc carinyosos, que xerram poc, i és que no mos deixa xerrar. És a dir, quan estem amb ella, xerra tant que nosaltres mos quedem callats. Li vas demanar a conseller en Joan de si havies de dir que sí en un càrrec de conseller? Sí. No. No. No, me vas telefonar per dir-me que havies acceptat. Per tant, va acceptar. Sí, sí. A jo me va telefonar na Francina en Mengol i me va dir escolta, és vera que en el teu germà fa en conseller de sanitat? I jo vaig dir, no sé res. Dic, és raro perquè no m'ha dit res. I en els 3 minuts me telefonava ell per dir-me he acceptat.
Per tant, de demanem-me si acceptar o no, no. No vull dir que fossi responsable de res. No, jo me'n record que el que li vaig dir van ser dues coses. Li vaig dir, escolta, el primer problema és que vendrà el responsable d'Hisenda i et dirà, has de retear 40 milions d'euros i tu posaràs la cara davant els professionals metges, davant els teus companys. I després, una altra cosa important, fer l'equipo ràpid, perquè si no faig l'equip amb les millors persones, després començarà gent que estan al voltant dels passillos, hem de col·loquear en aquest, hem de col·loquear en l'altre, no? Que això passa per tots els partits, no? Dels tres germans, has exercit de germà gran? No, no, no he exercit de germà gran, és a dir, si un moment donat han necessitat qualque cosa meva, ben igual que jo d'ells, no, però exercir de germà gran, com diríem, com de patriarca, no. Has estat el germà més rebel? No sé si he estat el més rebel, però sí que seguint el major i visquent els anys que vaig viure, a més, inquiet, sempre vaig ser molt inquiet, Ventura sí que he estat el que anava obrient camí. Pot ser exemple el tema dels cabells, els cabells llargs. A mi m'encantava la melena, jo tenia uns enfrontaments amb un pare impressionant amb el tema de les melenes. Em amenaçava que els mataries vespre, ara no sortiràs, tal. I que després el meu germà Tomeu i el meu germà Joan van anar amb melenes i ningú va dir res. Al contrari, ma mare deia que estaven molt més guapos que jo. Toni, ets la primera persona que conec que té un diploma del Niño Sano, un diploma que atorgava la Falange. I era el concurso del Niño Sano de Balears de l'any 55, vol dir que jo tenia un parell de mesos. I sabeu que jo devia ser un gordo d'aquests, d'això d'aquest, un lluitador de sumo infant, d'aquella d'aquests així, i diguem, jo hi dur el vostre fill perquè és el vostre fill. I m'ho van dur allà. I van fer segon. Segon, perquè un mare me va dir que el primer, el que va fer primer, no estava tan gordo com jo, però tenia dents, això encara no els havia tret, això no... Però em va anar molt bé, això, amb els dents, perquè així vaig mamar de més dos anys, o sigui que... En només 15 anys vares decidir que volies ser metge. En 15 anys, ho vares tenir clar des de sempre. No, hombre, des de sempre. La veritat és que quan en tenia 13 o 14 volia ser director d'hotel. Un canvi important en un any. Però sé perquè volia ser director d'hotel. Per? Hombre, perquè això de les estrangeres i totes aquestes coses, i a més tenia amics que feien de recepcionistes i aquestes coses, vamos, i era com això. Si damunt eres director ja... Que saps, sí, en els 15 o 16 anys, ara no ho record molt bé, sé que un dia estàvem, jo vaig baixant el despatx de mon pare, a la nit, i me va dir ell que... Bueno, perquè és qüestió econòmica, vull dir, no era una qüestió econòmica per tenir un fill estudiant a Barcelona i altres fills i aquestes coses, que podria entrar en el banc, que a més, vamos, que entraria en el banc i aquestes coses, i això sí que realment van caure d'un llàgrimes i em va dir que jo no volia entrar en el banc. Després, per ell, vida a Cadis, tampoc això ho va aconseguir i va admetre que anessis a Barcelona. Clar, en el temps, això era el 71, 72, una cosa així, estem dient del franquisme, que hi havia moviments estudiantils importants, i clar, mon pare va anar a Barcelona i Barcelona problemes i tot, i me va enviar a Cadis. Però jo no hi podia consentir anar a Cadis. Clar, anar a Barcelona vol dir ser més a prop de molt d'altres llocs, no? Ho dic perquè des d'allà hi vam escapades a París i a França interessants, no? Sí, fèiem escapades d'aquestes així, perquè mos entrava, doncs, en tot mos entrava qualque locura, un moment donat, i jo tenia 17 anys, i amb un altre, amb una vàrem anar amb autostop a París, amb 1.000 pessetes dins la butxaca i cap a París. I quan feia 10 dies que érem per allà, vam anar aquí i m'ho vàrem tornar cap a Espanya. Dormint fins i tot davall un pont. Davall un pont, a més era gener això, estava neu per tot i va venir la policia i m'ho va començar a tirar pedres. M'ho va fer fugir d'allà i m'ho vàrem anar després al mercat de Lyon
a veure si trobàvem primer un camioner que ens volgués tornar a Espanya i si hi havia menjar, o sigui, taronges, que els hi queden per terra i aquestes coses. I què va passar amb un passaport que se va perdre? Que el meu company... Qualcú va perdre un passaport. El meu companyero va perdre el passaport a París i el francès que el va trobar el va agafar, va veure la direcció i el va enviar a casa seva, a Mallorca, de l'altre companyero. Quan va arribar a casa seva aquest companyero, li diu son pare, no li diu què feies a París. Quan això és el que pensa, dic, amb qui eres a París? No l'entenc perquè li interessava saber amb qui era a París. Molt bé, i al final, amb un Toni Descrèdit. I aquest senyor se'n va veure amb un pare, diu, saps on eres, teu fill? Sí, a Barcelona. No, a París. Bueno, quan vaig arribar a Rip, a Mallorca, i mon pare em diu, i on eres? On vas anar? Jo de vaig anar a Perpinyà a l'Último Tango. A més, te'n vas a Perpinyà i totes aquestes coses. Va agafar el passaport, em va trencar i vaig estar fins als 21 anys sense passaport. Vares acabar la carrera i vares tornar a Mallorca. Exacte. Més aviat, tal vegada, del que sí. Haguessis volgut? Sí, sí, sí. Em vaig enamorar, però moltíssim, de la meva dona. I per això era com impossible poder passar sense viure amb aquesta persona. I ja vaig venir cap aquí. I pensé, un tio que en els 23 anys no feia comptes casat-se mai, estava casat en els 25, i en els 27 ja tenia un fill, i en els 28 ja en tenia dos. O sigui que... Promet, per la meva consciència i pel meu honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de conseller de Salut, Família i Benestar Social del Govern de les Illes Balears. És el nou conseller de Salut, Família i Benestar Social, Antoni Mesquida Ferrando, ha pres avui possessió del seu càrrec. Te demanen perquè siguis conseller de Sanitat amb el govern de José Ramón Bauzá i dius que sí. Com va ser? Com te varen convèncer? Va costar? Jo som molt dolent, a mi sempre m'entren, és a dir, perquè sempre t'hem de posar una excusa, és a dir, no, i t'hem de dir, no perquè no, no ho dic, no per això, per això, i quan tu dius per això i per això, ah, no passis pena, no hi haurà cap problema, però és que és allà on caus, aquí és allà on no responen a el que tu pensaves. Bueno, en el final, jo no penso que ells vagin malament, en el final, els que pensen que va malament són jo. Perquè anem a veure, 3 mesos i mig de conseller no és l'habitual, a vegades no, és que jo vaig bé, no, però sabeu el que vam dir. Deu ser un dels rècords de conseller poc temps, no? De conseller... Vamos, jo crec que encara em van sobrar 2 mesos i mig. 2 mesos i mig? És a dir, que te'n vas empenedir des del primer dia, pràcticament. No me'n vaig empenedir, el que passa que tenia moltes dificultats per d'un davant certes coses. Clar, també és vera que jo no he estat mai una persona de partit, he estat una persona molt, molt independent en les coses, és a dir, perquè com ven el partit, no, però si jo no penso això, jo recordo quan deia, no, perquè el partit pensarà el que vulgui, el partit, 4 individus, que la sanitat funciona gràcies a la gent que fa feina dins la sanitat, que té dignitat i tira endavant, no és gràcies a això, ni als polítics, o pensar si fos gràcies a nosaltres estaria tot aturat. La cooperació, has dedicat també bona part de la teva vida al Llevant en Marxa amb aquesta ONG que compleix quant d'anys? 20 anys. 20 anys. 20 anys. Ha estat una de les meves balses salvavides, també, això. Ha estat, a més, una reafirmació de que jo crec en les persones i no crec en les fronteres. Jo record que quan anava a Colòmbia, quan arribava, telefonava a un pare i li deia, ei, som aquí. I ell em deia, ja puc deixar de resar per tu. I jo li deia, mon pare, és aquí que has de resar per jo. És aquí allà on te massacren, és aquí allà on t'agafes tiburon i te fa així i te deixa viu, però fotut i aquestes coses. Jo allà, no me'n donarà un, i si me'n ve per darrere i me'n pego un tip, no passa nada. És aquí, així com te deixen aquí de dins. La teva vida ha estat en risc? No, en risc mai. Sí que és vera que m'he ficat a puestos delicats. Però m'he ficat a puestos delicats, però per parlar
de seguretat i respecte a la feina que feien nosaltres. És a dir, me varen preparar pues, una entrevista amb el comandant del front 60 i 29 de les FARC. Me varen dur un campament dins la selva, per arribats i coses d'aquestes, fins que m'ho he donat tot. I tu veus aquella imatge, és a dir, es veure els guerrillers, les guerrilleres aquelles, amb les catiusques, dormant catiusques, i res, i em van tractar beníssim, vaig estar 4 o 5 hores parlant en el cap, aquests, li vaig dir que m'ho respetaven, que m'ho havien de respetar, que si no nosaltres no podríem anar a fer feina perquè no podríem arriscar la vida de les persones que hi anaven, perquè tots tenien família i totes aquestes coses, i més que la feina que fèiem era una feina que nosaltres creiem que eren per ells, per la gent que realment ells estaven lluitant per aquestes coses. Perfecte. I... El que dius, heu arribat a menjar. De tot. Escut d'aquest de ses palmeres, no sé si són els mateixos, però vamos, això li diuen suri. Aus podrits, que són manjars, moneda, bueno, que caldria bo i tot això, res. Després he begut sang, en llet, i un còctel, sang i llet, pareixia un Bloody Mary, això. Però bé. Però quan tornes aquí, no te menjaries un cuc d'aquí? Ah, no, quan torno aquí m'ha desparecit. Per no dur paràsits. Me prenc 3 dies de pastilles per tot el que duc. Oi, mira, no. Aquí no me menjaria escuts, no. No me menjaria escuts. Aquí... Mone... amb olla pressió. Sense olla pressió no me menjaria, mone. Qui és que toca piano aquí? En Toni. En Toni, des de fa molt poc. En Toni col·legia un piano, que no és el mateix. És qui toca el piano és en Joan. En Joan va estudiar piano al petit i aquestes coses ja fa... no fa un any i vaig una hora per setmana i a més ara no faig pràctica i res, estic... Però què li vares dir tu a un professor de piano? Li vaig dir, miri... tens 60 anys, són d'odora, no sé solfeig, tenc que te trossis en els dits, què li pareix que vengui a classes? Poden provar, i vaig venir endavant. I fent esport, qui és el millor, a qui dedica més hores en els esports? Perquè en això crec que tots tres en practicau. Probablement en Tomeu. No, en Toni, tu no fas res de deport ara. En Tomeu neda una hora cada dia i jo faig 7 o 8 quilòmetres de córrer cada dia i una mica de gimnasi. I en Toni no fa res? Pàdel. En Toni fa pàdel, en Toni cada dia... No, ara s'ha tornat. Fa cinta. S'ha tornat a pujar a la cinta. 4 quilòmetres, després fa elíptica, no fa res. El que fa en Toni també és fumar. Sí. D'amagat, fumo d'amagat. No, però a més... No pugui venir a ajudar a una cosa per neneus. Sí, ara un càmera d'aquests deixarà el que fa i te vendrà a ajudar. No puc jo, vine tu, ajuda'm un moment, hombre. Pots no fer molta de cosa que la faig. Els tres germans Mesquida podríem dir que ets el més desconegut. Sí, és una realitat. La meva vida, tant personal com professional, és més silenciosa i té un àmbit més gran de privacitat. Hi ha qui diu que el germà de mig, que és el teu cas, sol ser el més tímid, el més discret i el més independent. Tu estàs d'acord amb aquesta descripció o tu la compleixes? Jo, Pantura, tal vegada tenia de jove paràmetres de timidesa més elevats, però segurament ets a anar superant i ara ja no crec que se complesquin aquests paràmetres en jo. No, jo crec que tant podria ser el primer com el segon com el tercer. No. Està enmig, no ha condicionat. Vaig tenir uns avantatges davant del meu germà major,
que ell va obrir, diguem, camí davant imposicions que eren molt fèrries, veníem de famílies molt tradicionalistes, no? Hi havia formes d'actuació que per nostres pares tal vegada eren inadequades, com era dos cabellars i cert comportament de vestimenta, no? I ell va sofrir les conseqüències i jo me vaig poder permetre el luxe de tot el batxiller d'unes melenes que me tocaven l'espatlla. I no hi va haver cap prou al revés, deien que jo m'estava molt bé. I segurament no era vera, però deien que m'estava molt bé. Jutge degà de Menorca, és el que ets des de fa, quant de temps? Des de l'any 91, fa molt d'anys, sí. Déu-n'hi-do, eh? Sí, Déu-n'hi-do, sí. I recentment se t'ha reconegut per la diligència i l'excel·lència en la feina. No sé quin és aquest gen dels Mesquida que fa que tots triomfeu amb allò que feis. No, jo no crec que és un problema d'intentar fer la feina. La meva paraula dignitat l'utilitzo molt, no? Tant dins la vida personal com la professional. Jo el que intento és fer feina dignament, no? I sempre que duc a terme una funció pública, que en aquest cas és la funció rellevant, no soc jo rellevant. Estic molt orgullós dels meus dos germans, no? I tal vegada jo estic un poc dins aquest autobús, però jo estic a la part de darrere, sempre hi estic molt tranquil. A vegades m'amaretjo un poc, però estic a darrere. Per què vas decidir estudiar dret? Hi havia molt poques carreres aquí que estudiés, la veritat és aquesta. Dret tenia bastantes sortides i vaig optar per aquesta carrera. Deia jo, jutge degà de Menorca, un mallorquí triomfant a un lloc de responsabilitat, un lloc important a Menorca. No sé si se dona moltes vegades, això. Jo, en teoria, a Menorca havia d'estar un any, i aquest any jo me n'anava, no? I a molta gent li ha passat això, no? Ara, cada vegada, la gent valora més els condicionants positius que té Menorca, que són molts. Si a tu t'agrada una vida tranquil·la, una vida tal vegada un poc rutinària, però una vida molt pròpia, amb un contacte amb la naturalesa, una vida amb un nivell cultural bastant alt, no? Aposto, un s'hi pot trobar molt a gust en aquesta illa, que és el que em passa jo. Pensa en els seus orígens, que en gran part passaren per Felanitx, en el teu cas, pensa en un poble, en una escola... Qui te ve o què te ve en el cap? Ui, moltes vivències. Mira, jo també et poso un exemple de persones conegudes. Jo me'n record que amb en Miquel Barceló, el pintor, han fet moltíssim de viatges i eren petits, eh? És a dir, antes el que eren aquells campaments, i com que nosaltres érem persones que físicament érem bastant forts, en Miquel Barceló també era molt fort, és a dir, quan fèiem competicions aquí a nivell de Balears, normalment guanyàvem, no? I mos n'anàvem a la península, sempre perdíem, no? No sé per quin motiu, segurament per falta de pautes de preparació, no? Però vaja, jo, la meva vida de joventut a Felanitx, per jo molt placentera, me va satisfer molt, me va agradar molt. Aquestes societats petites, aquestes societats, per exemple, Pollana, que hi ha un nivell també cultural molt important, a mi m'atreven molt, no? I l'he recuperat allà. Perquè a Pollença, o de Pollença és la teva dona, una dona amb qui compartires també aquest projecte d'anar a Menorca a nivell professional, i és una altra història d'amor. Abans parlàvem amb Antoni, el teu germà, com ell ho deixa tot, en certa manera, i torna aquí per amor. Els Mesquida, això també vos funciona. Sí, forma part important de la vida. A unes hi surt millor i a uns altres no hi surt tan bé. Tot és respectable dins la vida. I fa feina en temes de justícia juvenil, no? Que és una cosa també que és molt vàlida. Com dus la pressió de decidir, per exemple, si una persona ha d'entrar o no a la presó? Que, evidentment, no totes les sentències tenen a veure amb això, no? Però segurament aquesta és la que fa que un pensi que el marge d'error hi pot ser, però hauria de ser, no hi hauria de ser, però és inevitable que hi sigui, no? Evidentment que jo a vegades tinc molt de dubtes, no? I els dubtes és un problema d'anar sopesant, d'anar pensant, d'anar estudiant dins la teva soledat, d'escaminar sense decisió judicial,
i pren una decisió. Sempre dient el mateix, jo m'acosta molt dictar sentències que duguin a terme una pena privativa de llibertat, però quan estic segur del que faig, estic totalment convençut, és a dir, estic tranquil. La meva decisió crec que està sopesada, crec que està correcta i adequada. L'anonimat dels jutges a vegades se perd pel tipus de casos que duen entre mans. Ara jo penso amb el jutge Garzón, o aquí, amb el jutge Castro, amb el jutge Illanes. Aquesta etiqueta de jutges estrella, o com a mínim jutges coneguts, això com ho veu? Aquesta etiqueta se'ls dona en funció dels cas que estan investigant o jutjant, en segons quins casos, no? A part, jo veig que la publicitació, magnífica, necessària, imprescindible, que un jutge vulgui fer ús d'un cas com a element per ell tenir una imatge pública molt més rellevant, per jo no és el concepte de jutge que tocaria ser. També hi ha jutges, per exemple, com el cas de Juan Pedro Illanes, que fan el pas a la política, que un jutge vagi, vengui, això, com ho veus? Deu respect, és a dir, això forma part d'una decisió personal, però la realitat és que els jutges que han passat de la vida professional a la política i han tornat després a la professional han tingut unes certes dificultats per tornar a tenir un acoplament adequat. Sempre se'ls ha qüestionat, és a dir, de manera acertada o desacertada. Aposto, jo no m'interessaria mai entrar en política, o si entràs en política crec que no tornaries a la judicatura. Per tant, no t'has mai tentat per entrar en política, tenint en compte que els teus dos germans, un amb una etapa més llarga, l'altre amb una etapa més curta, però tots dos hi han entrat, tu no t'ha passat mai pel cap? No, jo estic bé a bon metrop i no tinc aquest... Me basten bé, jo amb ell dorm me sent molt satisfet, ja t'ho he dit antes, i me sent molt content. Ofertes n'has tingut? No, de fer feines, però eren feines més tècniques, però són feines tècniques que tal vegada podien tenir les seves connotacions polítiques i no... se descartaven immediatament. Amb ells me sent còmode, me sent content de les carreres que han fet, però has hagut de mediar entre ells, ja que ets jutge, perquè un més... Amb ells dos? Amb ells dos. Home, perquè ideològicament no pot ser igual. Sí, no. Però som molt semblants. Ells tenen un pensament molt humanista, tots dos, no? I a part, entre ells dos, jo no he vist mai cap tipus... Bé, si hi hagués qualque cosa, ho diria, que hem tingut qualque debat més enllà d'una paraula un poc més alta que sap. Mai, no ha existit mai, no, en absolut. Llevant en marxa també hi has col·laborat, oi, col·labores, no? També hi has fet feina. Jo, figura't el que t'hi diré, més d'una vegada m'ha passat pel cap intentar fer un curs d'infermeria o qualque cosa per poder donar una ajuda més alta, perquè clar, jo em fan fer bocadillos i m'agafo una camilla, bé, coses molt bàsiques, no? El que més me satisfà i del que aprenc molt és de l'altruisme que tenen tots els professionals de la sanitat quan són allà. Jo sempre dic el mateix. Aquí tenim un món molt mercantilitzat, no? I s'actua moltes vegades en paràmetres estrictament econòmics, se quantifica tot, no? Tu veus aquests professionals allà, que m'on anem tots, han de demanar vacacions, han de tancar despatxos, cada un s'ha de pagar tot de dalt a baix els gastos que costen el viatge, i tenim demanda de gent, és a dir, no és que diguin, no, els hem de suplicar que venguin aquests professionals, tenim demanda, perquè això és una satisfacció personal tan alta, poder ajudar a persones en aquest món on tu veus que hi ha tanta necessitat i que tu no et podràs cobrir mai, però el que fas sempre és un granet d'arena, però és molt important, i a part estan molt satisfets ells, i jo de veure'ls l'ho fer feina així també. ¿Eh?
Jo crec que han d'obrir. Qui és que és bo obrint, tocava? Veus? Aquí cadascú té... I fent trossos, què us ha de fer? Naina? Joan. En Joan? No, jo no, jo l'he de morar a fer tres mesos. En Joan fa trossos. Consell d'Hisenda. Aquí, Consell d'Hisenda. Quan som? Ets bona cuinera. Però més enllà d'alimentar tots aquests fills, per què has cuinat? Per fer-la en Adrià. I se va menjar de coseta, no va menjar cap palomita, no, ni cap fueta d'herba. Què li vas fer en Ferran Adrià? De picar, cocarrois, pernadetes, llavors les guilletes dinca en sobrassada, trossos de camarot i no sé què més. I callava. I éreu vosaltres? Jo era ell. Tu sí? Érem tots. Tu també? Va quedar eclipsada per en Ferran Adrià, ja no recorda res més. No, només me'n recordo que la seva dona va dir Ferran, aquesta maionesa és feta amb la maneta de naïneta. I l'ha feta amb la maneta. I el barco de la maia no em feia ni torni ni tot això. Escolta, jo no vull crear conflictes, però quin fill te ve a veure més? Aquí, perquè ve aquí. Viu a Menorca i vas a Menorca a veure'ls... Sí, fotre, i el meu cas està més content d'anar a Menorca que d'anar a qualsevol lloc. Moltíssimes gràcies per aquesta estona de conversa. Molta sort. Aina, que continuïs tan bé com fins ara. Ja m'ho diràs, un altre programa, quin és aquest secret? El meu fill me cuida. Li vaig dir que me feia mal el braç i me va dir, mon mare, és la teva edat. Posa un metge a la teva família, no? Sí, obre tot. Tinc un i me va molt bé perquè jo me deixo prendre... Ell, en Toni la cuida. En Tomeu li penja quadro, li fa bricolatge i tal. I jo la m'enduc a dinar en Escruz, eh? Bé, en aquest restaurant hi ha una vegada l'any per el teu aniversari, que és gros. Quant sou? 110. A 112. Ja seran apuntat que no... Cada any un parell més. Sí. Jo vos vull demanar una cosa. Hem xerrat de piano, però jo m'agradaria veure com toqueu, com a mínim en Joan. I si en Tomeu s'anima un poquet... Ballar. Jo l'he duit, he vengut amb un teclat. Jo no el que puc aconseguir és que en Toni toqui amb en Joan. En Toni, volia dir, què he dit, en Tomeu? Segur que jo he dit, no. En Tomeu, abans de pujar els frenos. En Joan no li diu, el Tomeu també toca. En Tomeu farà un auto ordenant que en Toni toqui el piano. Vaig a cercar aquest teclat. Vaig a cercar aquest teclat. Vinga, ja un poc. Tu no fas un poquet, no teniu res per dinar, però... Aquesta melodia va acabar la meva visita a la família Mesquida Ferrando, una trobada en què vaig descobrir una gran anfitriona en la figura de Naina, el personatge revelació del programa d'avui. D'en Joan, a més de les seves habilitats musicals, m'ha sorprès la seva vocació i, tot i el preu personal que això comporta, les ganes que té de tornar a la primera línia. Ah, i gràcies a ell, ja sé que al rei Joan Carles les sobrassades li agraden amb un punt de coent. M'ho apuntaré per a futurs programes. En Tomeu, el germà més desconegut, m'ha confirmat una cosa que ja intuïa. Ser jutge i decidir sobre la vida dels altres no és una tasca fàcil. I amb en Toni,
el niño sano de la Falange, el conseller més breu de la història de Balears, el germà gran que va haver d'obrir camí, m'ha quedat clar que en el cas dels Mesquida Ferrando sí que es compleix aquella dita de qui té un germà, té un amic, encara que sigui de l'equip contrari.